un pas més en aquest impuls que estem donant a l'activitat turística al voltant del castell de Peníscola, de la ciutat de Peníscola. En aquest cas treballa per reforçar i per desestacionalitzar la repercussió del Festival de Teatre Clàssic al convocar aquesta primera trobada nacional de teatre clàssic, en la qual, reunits entre el 16 i el 18 de maig, reunís els programadors culturals dels més reputats festivals d'aquesta disciplina que se realitzen a Espanya, se van trobar a Peníscola per a intercanviar idees i modos de treball.